Bé, amb el vídeo d'avui el que us vull ensenyar és com treballo quan he buidat una font i la vull incorporar a la paremiologia catalana comparada digital. En el cas que ens ocupa, he estat buidant el refranyer barceloní de Joan Amades, de l'any 1935, en una versió facsímil publicada a Tarragona l'any 2008. Llavors, jo tinc la base de dades, que és aquesta. Com podeu veure, aquests són els camps que jo buido. Principalment seria el camp de modisme, el camp d'explicació, si existeix. Vaig arrossegant l'autor, l'any de l'obra, l'edició, un identificador, el nom del llibre, l'article, la pàgina, i aquí teniu la data en què he fet el buidatge. Vaig començar-ho el dia 12, avui som el dia 15 i ja ho he acabat. Aquí teniu tots els registres, d'acord? Llavors, quan tenim tot aquest registre buidat, jo el que faig és incorporar-ho com a font a la paremiologia catalana comparada digital. Aquí tenim l'identificador, tot el que és la fitxa bibliogràfica que després ens permetrà trobar-ho en la paremiologia quan ho detallem. Aquesta és la fitxa bibliogràfica, la base de dades de fonts, que aquí ens servirà també per tenir l'identificador, i el que ens interessa és incorporar-ho a tota la base que jo tinc acumulada d'informació de les fonts buidades en català. Llavors selecciono tota la font nova, faig Ctrl+C, me'n vaig a l'altra font, me'n vaig al final, faig Ctrl+V i incorporo els 586 registres. D'acord? Llavors els tenim aquí, però com podeu veure el camp de paremiotipus és buit. I jo llavors el que tinc fet és una vista, que és en aquest cas aquesta consulta, m'incorpora paremiotipus, i el que faré aquí serà tornar a copiar l'identificador, i en aquest incorpora paremiotipus de font el que faig és canviar l'identificador de la font amb la nova font que acabo de buidar. Això què em fa? Aquesta vista el que em fa és ensenyar-me tots els registres que tenen paremiotipus i, a més, aquests nous que he incorporat. I llavors jo li dic que m'ho cerqui en el document actual, qualsevol part del cos del document, i em va saltant de registre en registre i l'únic que he de fer és mirar si hi ha alguna font pròxima que també ja ho tenia incorporat. Com que estan ordenats alfabèticament, com ja podeu veure, l'únic que he d'anar fent és anar copiant el camp de paremiotipus per anar-ho incorporant. I això ho he de fer amb els 500 registres que tenen aquesta nova font, i d'aquesta manera ja a la propera actualització doncs ja apareixeran a la paremiologia catalana comparada digital. Doncs res, fins aquí l'explicació d'avui. Moltes gràcies.